Bon dia a tothom. Eh, el nom d'escat de setmana, el nom d'aquest diumenge 30 de gener, eh, queda marcat per un sol nom. Rafael Nadal Pereira, campió de l'Open d'Austràlia en el eh, que suposa el seu 21è títol de Gran Slam són paraules majors. La veritat és que s'acaben d'adjectius, tot el que se pugui dir, tot el que pugui dir jo damunt en Rafael Nadal, me quedaré curt. El que va aconseguir ahir va ser memorable. Jo crec que li faltava en la seva impressionant trajectòria una victòria com s'ha d'ahir, remuntar un partit que perdia 2-7 a 0 a una final d'un gran eslam no ho havia aconseguit mai i ja ho té en Rafael Nadal. 2-0 en els dos primers sets en contra, un 3-2 a en el tercer i un 0-40. O sigui, es té al límit, eh, pràcticament el partit perdut, i a partir d'aquest moment que va començar a remuntar 15-40, 30-40, igual se va dur el joc, va començar un altre partit. Eh, en Nadal va demostrar una vegada més la seva força mental, eh, el, físic eh, en 35 anys també li va respondre, el eh, que és poc menys que un miracle, perquè no hem d'oblidar una cosa, en Nadal fa 6 mesos, pràcticament sis mesos, que no jugava, en 6 mesos ha jugat, en sis mesos ha jugat nou, deu partits amb els d'ahir, la eh, final d'Austràlia. Un bagatge molt pobre, Eh, que bueno, ja un jugador de 25, 26, 27 anys ja acusaria aquesta falta de rodatge, ara imaginin un jugador de 35 anys per 36 els pròxim mes de juny. Uh, eh, per tant, per aquesta banda impressionant, o sigui, va rompre tots els esquemes, tothom deia que, que, tothom deia que un partit llarg eh, uh, jugava en contra de Nadal per el físic, en, en Medvedere té 10 anys menys, té 25 anys, i tot apuntava que si es partís a feia llarg, en Medvedet tenia totes les de guanyar. I no, eh, no. uh, va ser un partit de 5 hores 24 minuts, el segon partit més llarg de la història, després de 5.53 de Nadal-Jokovic a la final de l'Open d'Austràlia, i, i i, I la veritat és que me'l va deixar a tots en sa, en sa boca oberta. Però al marge del tema físic, no menor, eh, està l'aspecte mental. Eh, en Rafael, eh, un altre jugador, en 35 anys, perdent 2 a 0, 3-2 en el tercer set i 0 a 40, que es dir, bueno, escolta, eh, ja guanyaré una altra vegada o ja ho intentaré una altra vegada, eh, fins aquí hem arribat, no? I no, en Nadal, la se seva força mental, la se seva mentalitat, la se seva passió per el seu deport, el seu respecte en els deport que practica des de que tenia 4 o 5 anys, eh, és el que li ha duit, eh, primer, en aquesta lamuntada, i segon, a guanyar 21 títols de gran eslam, el seu 90 títol de la seva carrera. Eh, són uns números que, que ja de tant repetir-ho eh, pareix que, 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 que no són res, però és que és, és, és absolutament desbordant tot el que envolta la eh, trajectòria eh, deportiva d'en Rafael. L'O de, lo de Nadal té molt de mèrit, entre altres coses, perquè no hem d'olvidar que eh, fa, bueno, quan se va retirar, quan, quan va quedar eliminat de Roland Garros per les semifinals amb en Jokovic, que es passava més de, de juny, Uh, després, um, deu dies després, se va retirar, ja va anunciar que se retirava de Wimbledon, se retirava dels Jocs Olímpics de Tòquio, um, perquè va dir que tenia una lesió important, que era s'escafoide partit en dos, en paraules seves. Uh, va reparèixer a Washington, um, va jugar un partit, va quedar eliminat en el segon i després va estar uh, quatre mesos pràcticament sense jugar. O sigui, ha estat pràcticament molt a prop de la retirada, així de clar, ho va dir, igual ha reconegut el propi Toni Nadal, que li va dir a ser un abot, no sé si ja me queda molt perquè no me recuper de la lesió, ha estat pràcticament de la retirada a guanyar un gran eslam. El 21. A partir d'ara, què passarà? Què eh, passarà? Jo per això és clau que la sa, salut el respecti, que dosifiqui el seu calendari, i que prepari bé la temporada de terra perquè se li presenta una oportunitat única per intentar guanyar Roland Garros per, de, per, de, per 14 vegades, que seria el seu 14 títol a Roland Garros, i se li presenta una oportunitat única. Jo crec que si no el calendari, si se lesió el respecten, jo crec que encara tenim, tenim Nadal per una bona estona. Esperem que s'hi sigui i menys si ens dona més alegries.